Estimat pares, alumnes i mestres, abans de res volem agrair la vostra presència i per avançat el vostre silenci durant aquesta agradable estona que tot just comença ara. Un cop més ens trobem tots junts a l'escola i aquest cop ens uneix un propòsit de festa i celebració, el Nadal. Quina festa tan maca el Nadal! Bones dates per reunir-se, xerrar, compartir, regalar i moltes coses més. És clar que sí, i a l'escola ho volem celebrar de la millor manera i amb el llenguatge més universal, la música. Atenció, us demanem que apagueu els mòbils i gaudiu del concert. Us recordem que la gravació de les cançons estaran penjades a la web de l'escola. Gràcies. Doncs va, no ens allarguem més i passem a presentar el primer grup. Els nens i nenes de tercer ens cantaran dues boniques cançons, una en català i l'altra en anglès. La primera cançó s'anomena Nadal de colors i és una Nadala molt divertida que parla de com es celebren les festes arreu del món. M'han dit que els nens i nenes de tercer s'ho passen molt bé cantant-la.